Ara mateix està 40 pals per sota, encara que no es vegin al marcador, però li falten per sumar dues tirades amb el Dominic, i a més el Thomas porta fallo, amb la qual a la següent tirada, faci el que faci, no li suma a el que ja porti, amb la qual veurem a veure, però se li està posant bastant còmode amb el Dominic en aquests moments. Bé, aquí hem pogut veure aspecte tècnic, pels que entenguin, el que dèiem abans, que m'ha semblat que havia tirat la bola una miqueta més a la dreta, en aquest cas ha confiat perquè ha vist que obrint-la la bola li tornava, però com que és una bola que és una miqueta més mate de les que fa servir habitualment, doncs li ha pujat un palet més aviat, ha canviat l'àngul d'entrada i li ha quedat al pal 10. Llavors és probable que a la següent tirada, segons com porgi la partida, si la partida és còmoda tampoc farà masses canvis per no arriscar, però si es tractés de competició a més partida segurament canviaria de bola. Veurem a veure si s'ha bellugat una miqueta, la pista 5 que li estava entrant plena. Doncs segurament s'hagi bellugat una miqueta a l'esquerra, però no hagi acabat de confiar massa fins on la podia obrir i llavors se li ha acabat colant. Podríem destacar, a més, que a tots dos jugadors els hi ha passat el mateix a la mateixa pista, el que em fa preveure que com que la pista 5 té els focus més a prop que no pas la pista 6, la pista 5 s'estigui secant una miqueta més ràpid que la pista 6. Agafa una mica d'aire, eh? Ara el Thomas Larsen, la veritat és que li feia falta perquè, clar, no ha començat bé, ha deixat una tirada oberta i ara té l'oportunitat de continuar sumant perquè també el seu contrincant no està fent la final que va fer abans. Per tant, a lo millor se m'ha confiat Dominic Barrett, com deies tu abans? Pot ser, no, però més que s'hagi confiat, jo diria que s'ha sobtat una miqueta pel canvi que estem veient a la pista 5, i el que sí li ha donat això l'opció amb el Thomas Larsen d'agafar una miqueta d'aire, perquè en Dominic doncs no se li ha escapat, el no posar els dos següents strikes no s'ha escapat en la partida, encara està amb opcions. Dominic Barrett, que té una tirada menys, però que va per davant. Sí, va per davant, va uns 20 pals per davant, i a veure com s'ajusta. Aquí podem veure on li ha tornat a passar el del pal 10. Ara veurem a la pista 5 si s'ha bellugat finalment més endintre o si ha canviat de bola. Era vermella aquella que havia agafat anteriorment, i ara ha agafat la que estava fent servir fins ara. Si no l'ha canviat, mira, sí, està agafant, és la mateixa. Correcte, està agafant la mateixa bola, amb la qual, però si mirem els seus peus, s'estan una miqueta més a l'esquerra, amb la qual ara hauria de posar strike, segurament. No, ha rectificat i l'ha anat bé. A vegades sembla que tinguem una bola de vidre, que sapiguem el que passarà, llegim una miqueta el futur, però bueno, quan es tracta de jugadors de tan alt nivell, doncs és fàcil de preveure quins moviments faran, quines rectificacions faran, i si no passa res estrany amb les pistes, doncs els moviments lògics porten resultats lògics. Està Thomas Larsen, que va enrere de Dominic Barrett, i que entrarà a agafar una mica de confiança amb un strike, que ara sí l'ha entrat. Bona tirada de Thomas Larsen a la pista 6. Ara diríem que podria ser una miqueta la tirada que marcarà el futur o el seu futur en aquesta final. Una tirada importantíssima. Si juga molts quartos, la veritat. Ai, ai, ai. Bueno, està viu. Dominic Barrett, que ha fet una senyal a un dels tècnics de la pista de bowling Pedralbes. El que vol, suposo, és canviar els pals, no? Vol canviar els pals. Ha tingut bastants problemes per poder aconseguir una bona caiguda de pals, sobretot amb el pal 10, les dues últimes tirades. Fa dues tirades li ha quedat, a l'última li ha marcat, i segurament vol estar segur, o vol estar 100% segur que tot sigui correcte, perquè com que no té la bola exacta, a la pista 6 no té el punt exacte, necessita que els pals estiguin ben posats, si no se li pot complicar. Ara serà complicat i moltíssim, eh? Bueno, crec que és un jugador que pot llançar tots els pals d'aquesta jugada, però això sí que està molt complicat ara. La veritat que s'ho ha posat bastant difícil.
Seguim amb aquesta situació en què la pista sí s'ha assecat també una miqueta, ha tret la bola encara més a la dreta del que l'havia tret a les dues tirades anteriors, amb la qual li ha quedat curta a l'1-3, li ha deixat aquest forat. Vinga, amb el 2-10. I què s'ha de fer ara? Trencar l'esquerra? O... S'ha de tocar el pal, els dos pals de l'esquerra i que vagin cap a la dreta. Mira, ho farà. Pràcticament. Bon intent. Aviam com va aquesta... Quina sort. Thomas Larsen ara fent un final de partida perfecte i amb una errada de Dominic Barrett podria emportar-se la final d'aquest Catalunya Open. Així que emocionantíssima aquesta recta final del campionat. Sí, ens ho hem deixat tot per l'última tirada, francament. Ara, si el Thomas Larsen fa les dues tirades que té tot strikes, guanyaria. Però si no ho fa, li deixa la porta completament oberta amb el Dominic. I de moment no falla. Té possibilitat de concloure, guanyar la final si posa 3 strikes en Thomas Larsen, i és un moment en el que té que demostrar si pot aguantar o no aquesta pressió. Què passarà per la ment ara de Dominic Barrett? Doncs si jo estigués en la pell de Dominic estaria bastant emprenyat i bastant fotut, perquè les últimes 3 tirades a la pista 6, que és on ell té que acabar la seva partida, no han estat massa productives, no ha acabat de tenir una lectura ni de pista ni de caiguda de pals lo suficientment productiva, i clar, s'està jugant el que seria la final amb aquesta pista que no li està anant bé. Ara mateix en Thomas Larsen necessita un strike i després 8 pals per assegurar-se el campionat, és a dir, que ara mateix ho té ell a les seves mans. Si no posa strike ara, estarà a les mans d'en Dominic. Doncs ara depèn d'ell mateix. Estem dient que si ara fa strike Thomas Larsen, la sorpresa de la final... guanyaria aquesta final, perquè depèn d'ell mateix ara mateix, no? Efectivament, ara ho té tot a les seves mans. Si posa aquest últim strike, de fet, només que tiri 8 pals, des d'aquí si veig bé el marcador, si només que tiri 8 pals, ja és campió, és a dir, ho té francament fàcil, a no ser que faci una errada d'aquestes de jugador jove, que no ens hem d'oblidar que és un jugador jove, és a dir, que tampoc cal descartar que pugui passar alguna cosa. Un jugador aquí que fa, assegura o va a fer un strike? Hi ha de tot, hi ha qui agafa la bola de remat i tira recte a tocar el pelú, hi ha qui vol fer la mateixa tirada i procurar no canviar cap sensació, és diferent, depèn de com estiguis. Jo en aquest cas aniria a fer strike i oblidar de si necessito 8 o 9, perquè sempre és més complicat, més val fer strike i assegurar el campionat. Doncs tenim campió, Ha arribat a la final, la sorpresa... S'emportarà el Catalunya Open. La veritat, ahir veiem l'abraçada del Quim. I Dominic Barrett, que saluda la grada, però que no té res a fer. S'empenedirà moltíssim d'haver deixat oberta aquella jugada, crec que era la tirada número 8, si no m'equivoco. Sí, la tirada 8 de la pista 6, el forat que ha fet. Aquí veiem ara que no té la pressió de la final. Com ha provat la bola vermella, que és una bola que rellisca una miqueta més. Si ens hem donat compte, no ha quedat ni siquiera un sol pal a la pista, és a dir, que l'àngul d'entrada és molt més propici, però clar, tampoc era moment d'arriscar-se. I el no arriscar-se, en aquest cas, li ha sortit malament. Veiem la bola verda, li puja una miqueta més aviat, no trenca igual, i se li ha escapat a la final només per 6 pals. Lluís Manfort, moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer compartir amb tu aquesta final de Catalunya Open. S'ha fet la sorpresa, ha sortit endavant, ha guanyat Thomas Larsen, en segon lloc Dominic Barrett i en tercer lloc Luz Adriana Leal, la jugadora colombiana, i ha sigut molt emocionant, molt emocionant. Doncs sí, ha sigut una final bastant disputada, ens emportem sorpresa amb el guanyador, no m'ho esperava, i potser sigui un començament per ell, només té 20 anys, potser sigui el primer gran torneig d'uns quants més. De totes maneres, tampoc espero que Dominic Barrett deixi de guanyar tornejos, perquè és un dels millors jugadors del món, se li ha de reconèixer també el campionat. I bé, gràcies a vosaltres per haver-me donat aquesta oportunitat d'acompanyar-vos aquí. Lluís Manfort, moltes gràcies. L'Alt Bowling segueix a Bowling Cat TV.